compromet a canviar la manera que tenim de jugar i relacionar-nos i obliga l'escola a fer un esforç d'adaptació per no quedar enrere a l'era digital. Ho veu cada dia la Mireia Usart, que fa recerca en tecnologia educativa. Usart, que és física, psicòloga i docent, treballa en una metodologia que avalua el grau de capacitació dels futurs mestres davant del repte digital. L'ARGET és el grup de recerca aplicada en tecnologies educatives i el que fem concretament és dissenyar instruments per mesurar ara mateix la competència digital docent, és a dir, quin grau de competència d'habilitat tenen els docents a l'aula. Ara mateix l'estem validant psicomètricament i per poder-lo aplicar a contextos de recerca i a contextos d'aula. Uns 150 estudiants de la Facultat d'Educació se sotmeten cada any a un seguit de proves de diagnòstic per conèixer el grau de competència digital. Usart treballa en la validació del test psicomètric que fan els estudiants. El test ens permet mesurar la competència digital docent dels professors i futurs mestres també amb diferents dimensions o habilitats, com per exemple l'ús de les tecnologies a l'aula, la planificació docent i els aspectes ètics que són molt importants. Aquest instrument s'ha de validar perquè sigui fiable i es pugui aplicar a contextos de recerca i també a l'aula. I avui en dia, de fet, i amb els resultats que estem obtenint, hem vist que els alumnes s'avaluen, s'autoavaluen de manera massa positiva respecte a la realitat que després troben a l'aula. Un cop se n'estengui l'ús, Usart confia que el test ajudarà a diagnosticar les febleses més comunes dels estudiants en l'àmbit digital. Els resultats serviran per dissenyar programes formatius específics. A nivell europeu s'està treballant ara mateix amb les competències digitals docents en concret, però també en la competència docent en general. De fet, ens estem formant els alumnes a nivell competencial, però ens hem oblidat una miqueta dels professors i de la seva competència digital docent en concret. De fet, a l'ARGET, el grup de recerca, estem començant a treballar amb un observatori que permetria no només investigar sobre aquesta competència, sinó també fer un repositori on centres, docents i tot aquell interessat pugui anar per consultar aquests treballs.